Pep és el Barça. L'honestitat, l'humilitat. Persistència. Perfeccionista. Obsessivo. Impecable. Malalt del futbol. El Barça i ell són la misma cosa. A vegades tinc la impressió que el Barça sense el Josep no pot anar bé i el Josep sense el Barça tampoc. La figura del Pep cautiva. Porque sabes que la gente lo venera porque gana. No por lo que él realmente es. Y yo lo venero por lo que es. Y lo quiero por lo que es. És una persona super exigent, ja ho és amb si mateix, per això aquestes espines dorsals i tot això que té, que el cap li va a 2.000 per hora. Guardiola el que fa és posar mètode a la idea de Cruyff. És poc dispers, és tot el contrari de constant. És molt constant, es dirigeix molt en una direcció, té l'objectiu molt clar i no es treix, no es desvia. Él siempre va 2 o 3 jugadas por delante de las personas. No, yo creo que el único secreto es que siempre intenta mejorar. Quizá lo mejor que ha hecho es poner un poco de orden y de disciplina, ¿no? Aquest ordre i disciplina que va imposar només arribar, jo penso que va ser la clau. Este es más culé que el palo a la bandera. T'ho don tot, però si el falles, el perds. El més important és cautivar la gent que tens al voltant, al costat, i ell ho fa. Li vaig veure el cos com li tremolava abans de que li sortissin les llàgrimes, no? Jo quan vaig veure això em vaig emocionar molt, primer, perquè és molt fort, arriba molt. Primer que és tan transparent que tot ho fa al camp. Y no te trampa, no te truco, ¿no? La Victoria suele ser un sitio que genera muchas cruces de cables, ¿no? Una sensibilitat extrema. Es una persona muy emocional. I s'ho queda molt tot dintre, no? I a vegades plora, crida, fot un punyetazo a la paret, desfoga't. Nadie sabrá nunca, realmente, y yo creo que además él, que es muy reservado, nunca lo contará, ¿no? Exactamente qué era y qué passava per su cabeza en ese moment. Em hauria agradat que el Pep hagués tingut més temps, que hagués plorat encara més. Mereixia plorar encara més. Y esta también. La sexta. Todo lo que se podía ganar está ganado. El Pep és molt valent, És molt valent i ell volia això. El que no... I que no et menteixi ell també algun dia, si t'ho diu, és que s'ho imaginés tan ràpid. Era un repte, el nostre esforç, tot es va fer palès en aquell moment i, per tant, totes les emocions van esclatar en aquell moment. Sé que avui els meus pares estan molt feliços i això és el que em fa més feliç. Haver nascut en aquest poble, haver jugat al Barça i totes aquestes coses. És una persona que no li ha estat difícil la llàgrima, diguem. És una persona que quan toca emocionar-se s'emociona. Sí, però ho demostra poc. Està en un món que poder tu has d'amagar, perquè si no se't mengen viu. I l'hem vist que estava pràcticament nerviós i no sabia com en sortir-se, no? Ell torna a la seva plaça, torna al seu poble, torna a aquell ambient del que ell va renunciar, els seus pares van fer el sacrifici, i torna com una persona que la societat tribal del poble accepta com un triomfador, no? Tota l'emoció d'aquell moment era molt vinculada a la figura dels meus pares. A él y a mucha gente que conozco le hace más ilusión por el entorno, por los padres especialmente. La veritat és que és un tio fantàstic. A part de tot això que et dic, crec que és bona persona. Bueno, crec no, t'ho puc assegurar. Es una persona muy familiar, en ese sentido muy común, ¿no?, a las demás. El Pep és molt sincer, molt sensible. Cada vez que hablemos de sensibilidad de las personas,
relacionado un poco con inteligencia de las mismas. Entonces a mí Pep me parece un ser inteligente, por lo tanto sensible. Teníem tots la imatge del Guardiola a les rodes de premsa quan jugava al Barça. Avui hem fet un gran partit, tal i qual. O sigui, no vèiem el Guardiola. Eso me encanta. Hosti, increïble. Pep Guardiola. Pues vivía así cuando estaba lesionado, íbamos al Camp Nou juntos. Bueno, pues sí, de jugador también estaba así. Es una persona que vive el fútbol intensamente. És en essència com és ell. Pep Guardiola. Lo vive de su forma. Ho viu molt i és normal. Com això té una contrapartida bona i una dolenta. Ho viu d'una forma tan passional que vol dir que es desgasta, ¿no? Com es mou per la banqueta, cap aquí, cap allà. Pero estás viendo y dices, va a estallar. Que salga eso que lleva. Que es deixi anar, que cridi, que s'enfadi. Pep Guardiola. Ha innovat d'alguna manera el futbol. Pep és futbol, Jo no havia vist treballar un entrenador tan bèstia com aquest. Su cabeza está... Les claus del joc, ell les té aquí. Fútbol. És com si fos un jugador més que està al camp. Si no el veiés ningú, estaria inclús més agressiu, no? És un personatge que desprèn moltíssima energia. Absolutament inherent a ell. El seu pare ha dit que és un Malalt del futbol. un enfermo, no? Un boig del futbol. Pues té raó. Genial, Toma. Sempre fa el mateix xiste. Jo li dic, però quins calbots els hi fots? Però algun dia girarà algun i te la tornarà. Això és un gest d'estima, Para poder tener ese tipo de relación con los jugadores es por algo previo, Él es un jugador, ¿no? No hace tantos años que era un jugador. Que hay jugadores que también son de piel y que les gusta que los toquen como seres humanos. D'alguna manera hi ha un codi que a tots els altres se'ns escapa. Que t'estimo, quant t'estimo, no? Que bo que ets, que bé. És molt vehement, ell toca molt. I amb els jugadors, doncs suposo que és la manera d'estar proper, d'acostar-s'hi, de motivar-los. Yo creo que él tiene un punto profesoral que tiene mucho que ver también con que la gente no baje la guardia. O sea, yo te digo que la inteligencia de Pep ya le hace saber a quién le puede hacer eso, a quién no, incluso a esos mismos cuando sí y cuando no. Ell sap, d'alguna manera, interpretar molt el que vol les persones. Sí, es que le está diciendo tantas cosas con ese golpe. Y Carlos está entendiendo tantas cosas, Carles, a través de ese golpe. No sé las cosas que está entendiendo Carles a través de ese golpe. Va ser una decisió polèmica, però passa perquè ell va haver de prendre les decisions. Decisiones de grupo. En función del grupo completo, tienes que tomar decisiones a veces dolorosas, obviamente, para la persona, ¿no? Quan algú té una responsabilitat ha de prendre decisions. A la vida hi ha moments que et toca prendre decisions i algú ho ha de fer. Hi ha molta gent que no pren decisions, que deixen que el riu vagi, que deixin que la cosa se solucioni de sola. Lo fácil cuando has fichado una estrella por 4 años es decir, bueno, que se quede 4 años y vamos a ver cómo gestionamos esto. Lo difícil es decir, oye, un año yo creo que ya está, ¿no? Prescindir d'Ibrahimovic, qualsevol president això no hi hagués consentit. Yo sé que él lo pasó mal al tomar esas decisiones, pero sabía que las tomaba y creo que tenía que tener, un entrenador tiene que tener la tranquilidad. Son casos tan especiales y con nombre propio tan cerrado que uno, te digo de verdad, le asusta. Es más duro echar a una persona de una fábrica
Es más duro echar a una persona de una empresa. Estas gente son estrellas, van a encontrar otro equipo. Controlar els egos, jo no havia vist mai un entrenador del Barça que més enllà de visualitzar bé el futbol ho fes tan bé com Guardiola. Tenir en el teu grup de gent amb qui treballes, amb qui et relaciones, gent que no és egoista, gent que és generosa, que no està pendent només del seu propi èxit, sinó que treballa per un equip, per un grup, no? És un luxe i és clar, s'ha de valorar molt perquè segurament això no és que abundi avui dia. Més cap a l'esquerra per Ibrahimovic, a fons de la frontal, per Pedro dins l'àrea, canviada Pedro, amb la esquerra... Pedrito marca, Pedro! Encara que tingui 10 lligues més i 10 copes d'Europa més i campionats del món més, la famosa frase que el Pep li repeteix sempre i de tant en quant encara deixarà. Però si hace 3 años estabas jugando la Rapetenca, amb tot el respecte Junto a Sergio Busquets han sido, ¿no?, piezas muy claves, a las que además yo creo que Guardiola está muy unido por lo que significaron también de venir con él, de subir con él de tercera a primera, ¿no? Quina és la clau de tot això? La clau és que hi ha molta gent de la casa, molta. Lionel Messi. Abans el poder el tenien normalment la gent de fora i ara el tenim els de casa. El Pep és de casa, el Tito ho és, el Timira, els doctors, els del material, els capitans... No pot anar malament el tema.